Aquest diumenge, el grup de teatre Espiral ha omplert la nau de cultura de Vall d'Oreix, però no ho ha fet per representar una de les seves obres del cicle de programació continuada o de la mostra de teatre. Creiem, hem de guardar silenci. Aquesta nit és una nit d'estrena i la funció s'ha punt de començar ara mateix. Aquesta ha estat una representació especial per celebrar els 25 anys del grup de teatre Espiral. I per fer-ho, han seleccionat 25 de les 74 obres que han representat i n'han mostrat un petit fragment de cadascuna. Tallava l'os i tot, com mantega. El clatell d'en Damià era... Ara mateix. Va ser facilíssim. Ni 10 segons va durar. Li vaig tallar el cap en rodó. Obres com La Monyos, El petit príncep, El verí del teatre, El tartuf, La Nina, El dret d'escollir o la primera obra que van representar com El drapaire. Vaig a treure això de sobre perquè ja no ho he de menester. Però si estan plenes. Oh, i tant! Prou que les he usades, però ara ja no em serveixen per res. Que les hagi usat vostè no m'estranya, perquè és una beguda que pren quasi tothom. Oh, i tant! Però jo ni tan sols la coneixia. He descobert la millor manera de fer-la servir. I no pas per veure. Un recull que ha servit també com a retrobament d'actors i al que també s'ha sumat la cura a l'harmonia. Josep Puig ha destacat la importància del grup de teatre Espiral per Vall-d'Oreix. Tenir un grup de teatre com l'Espiral, perquè és que, vaja, és que és la... l'essència de Vall-d'Oreix, l'essència de la gent de Vall-d'Oreix i de la cultura. I per tant, doncs, els animem a que segueixin treballant. Rafa Usero, president de l'associació, ha convidat a tothom a celebrar d'aquí 25 anys el 50 aniversari. Us vull agrair a vosaltres i vull agrair a tota la gent d'Espiral tota aquesta feina que m'ha deixat bocabadat, perquè realment ha estat així, diguem-ne, i em sento molt content de presidir aquesta associació de teatre que espero, preneu nota, d'aquí 25 anys més us convoco a tots, no me falteu, no me falteu, us convoco a tots perquè tornarem a fer el 50 aniversari també. Moltes gràcies.